Executiva nacional d'un partit independentista no pot fer altra cosa que donar suport a qualsevol iniciativa que hi hagi arreu del territori per tal d'anar avançant, per tal d'anar prenent consciència tots plegats i totes plegades de que un dia, amb normalitat, amb naturalitat, el nostre poble, el nostre país, s'alçarà i se n'anirà a un col·legi electoral per decidir el seu futur. I per tant, que es vagin fent, diguem-ho així, assajos a nivell local perquè tothom entengui que això ha de ser una cosa que ha de passar amb naturalitat i que si finalment el poble de Catalunya decideix assolir la seva independència, no pot haver-hi cap llei ni cap norma, cap estat que ens ho impedeixi, jo crec que sempre és positiu. Per tant, benvinguda a la iniciativa dels companys i companyes de Sant Cugat i la de qualsevol altre municipi que tingui la voluntat de fer-ho. Efectivament, el 11 de setembre és una diada reivindicativa que es presenta en un any especial, però especial per diferents motius. Un motiu és perquè hi ha convocada aquesta consulta popular a Arenys de Munt, que per part de l'Estat s'hi estan posant totes les traves possibles i que per tant demostra el poc tarannà democràtic de l'Estat. Però, per una altra banda, nosaltres creiem que és una diada especial perquè cada vegada hi ha més consciència en aquest país de que l'única solució que hi ha davant de l'actitud històrica que té l'Estat espanyol respecte a Catalunya és la seva independència, la seva sobirania, la seva llibertat nacional. I per tant creiem que estem en un moment en què la presa de consciència és progressiva, en què cada vegada hi ha més dones, més homes, més ciutadans del nostre país que tenen consciència de que l'única relació que podem tenir amb Espanya bona per Catalunya és la de bon veïnatge, però cadascú a casa seva.